L'Ajuntament de Mislata, a través de la seva biblioteca, du a terme la quinta edició de la campanya Coneix la teua biblioteca, una activitat que té com a objectiu el foment de l'hàbit de la lectura en els xiquets i xiquetes del primer cicle de primària. La regidora de Cultura, Pepi Luján, va voler estar present en una de les sessions d'aquesta activitat que es realitza durant el mes d'octubre. Avui hem tingut una activitat amb els xiquetes de primer de primària. L'activitat és Coneix la teva biblioteca. I en aquesta activitat que volem principalment aconseguir que siguin uns bons lectors des del principi. Per això, en l'equip d'animació fent l'activitat així dins de la biblioteca i quan el seu nom diu Coneix la teva biblioteca, se fa una animació, se'ls mostren llibres naturalment adreçats a les seves edats i després un recorregut per la sala infantil, que serà la seva, i també pels treballs que se fan dins de la campanya d'animació lectora, que enguany serà sobre el tema serà el medi ambient. La veritat és que els nens han demostrat que a l'escola es treballa el tema, perquè responien molt bé a preguntes i escenes que se produïen dins de l'animació. Durant la campanya, els xiquets que participen realitzaran diferents tallers d'animació, on podran interessar-se pels llibres i per les històries que els animadors els contaran. L'equip de dinamització cultural de l'Ajuntament va contar i representar amb titelles històries als alumnes, a més d'incitar-los a la lectura, pretenien conscienciar-los sobre el medi ambient. Després de conèixer que la biblioteca existís, les sales que la conformen, visiten les animadores, els llibres que van adreçats a la seva edat, una vegada que ja apareix que són un poc autònoms dins de la biblioteca, que coneixen els llibres que més bé van dirigits a ells i als seus interessos, ja se poden fer el carnet. Amb aquestes activitats, que són moltes i molt variades, es pretén que els xiquets s'interessen per la lectura, a més de que visiten sovint la biblioteca i gaudeixen dels espais dels que disposa. Les animadores també varen explicar als alumnes com trobar els llibres dirigits a la seva edat en la biblioteca. A més de les activitats que realitzaran en els tallers d'animació, els xiquets rebran un quadern que podran omplir a casa. Pense que després de que pareix que els ha agradat moltíssim, serà públic, que naturalment, com sempre passa, ja no abandonaran el vindre a la biblioteca, traure llibres i fer treballs així dins del nostre equip. Als alumnes que participen en la campanya se'ls donarà també un full d'inscripció per a que es facin socis de la biblioteca i puguin conèixer les històries que podran trobar-se dins dels llibres. L'agarrem i el llegim. Però si nosaltres volem dur-se este llibre a casa, que és el que tenim que fer? A veure, alceu la mà, qui ho sap?